Bona nit. La tercera legislatura al Parlament de Catalunya s'ha obert amb la constitució d'una mesa de composició clarament independentista. Els diputats i les diputades d'Esquerra Republicana, Junts i... han arribat a un acord que, a priori, semblava molt més complicat. La presidència i les dues vicepresidències han estat ocupades per primera vegada a la història per dones. Laura Borràs, de Junts, ha estat escollida presidenta. Borràs va fer divendres un discurs que va trencar amb la línia del seu antecessor immediat, Roger Torrent, en què no va defugir el conflicte amb l'Estat. Un discurs que a Madrid ha estat considerat una nova provocació. La nova presidenta del Parlament, a més, aviat haurà de respondre davant del Tribunal Suprem a les acusacions de prevaricació, frau, malversació i falsedat documental, uns càrrecs que ella considera que formen part de la gran ofensiva de l'Estat contra l'independentisme. Laura Borràs va afirmar en el discurs d'investidura que l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola, que va suposar la dissolució de la Cambra, va ser il·legítima. Va enumerar també les penes que pesen sobre el govern de la Generalitat, que va presidir Carles Puigdemont, i va tenir un record explícit i sentit per l'expresidenta del Parlament, Carme Forcadell. A més, va proclamar que defensarà la sobirania de la Cambra contra qualsevol ingerència exterior. Borràs va acusar també l'Estat espanyol de perpetrar una guerra bruta i antidemocràtica contra Catalunya. Igualment va afirmar que aquesta legislatura ha de marcar un punt d'inflexió en l'avanç cap a la independència. La tercera legislatura, doncs, s'ha obert amb unes intencions per part de la segona autoritat del país definides amb una claredat que no admet cap dubte. Ara només cal saber si la resta de la Cambra l'acompanyarà amb aquests propòsits i si ho farà el nou govern, un govern en què les opcions de les dues principals forces que previsiblement el compondran no són exactament coincidents. Un govern també continuador d'un executiu fraccionat per les tensions i els enfrontaments entre Junts i Esquerra Republicana, que van contribuir molt a l'avançament de les darreres eleccions. Bona nit, presidenta. Molt bona nit. Ha tingut una entrada vostè que ja ha provocat les primeres reaccions, amb un discurs que, per dir-ho així, ha cremat molt alguna gent aquí dins i fora de Catalunya. Jo crec que és un discurs clar, és un discurs transparent, és un discurs al qual crec en totes i cadascuna de les paraules. I, per tant, marcarà una mica la meva declaració d'intencions respecte de la feina que ara tindré encomanada de fer. I encara ho farem una mica més directe. Vostè se sent continuadora de Carme Forcadell o de Roger Torrent? Bé, jo crec que vaig ser molt explícita en el discurs que vaig fer divendres en aquesta mateixa seu, on el que, després de les salutacions protocolàries, naturalment, que afectaven a totes les personalitats que hi havia, no a l'hemicicle, perquè ja saben que per circumstàncies de la Covid ho vam fer en l'auditori, i per tant, en un hemicicle hauríem vist les autoritats que hi ha present, i en canvi aquí les autoritats estaven en un altre espai. Per tant, després de les salutacions protocolàries, en què no vaig oblidar a ningú, a cap de les autoritats que hi havia, sí que ja en el decurs de la meva declaració d'intencions vaig voler traçar aquesta genealogia femenina, en el cas de la presidenta Forcadell, i sobretot per la manera com ella va dur a terme la feina de presidenta. Vaig ser molt explícita en aquest sentit, perquè la presidenta es troba en una situació que jo crec que és especialment injusta, que és la d'estar en presó de manera injusta, com ho estan la resta de presos polítics, per haver permès allò que és normal en la feina i en el càrrec que ella tenia. I, per tant, en aquest sentit, vaig voler-li fer un homenatge, del qual després vaig poder parlar amb ella, que me'l va agrair en privat i també ho va fer públicament amb una piulada. Però vostè considera, a part d'aquest homenatge, que el Parlament en l'última legislatura no va estar tan digne o no va mantindre, per dir-ho així, el paper que li correspon respecte a l'anterior? És a dir, que sí que hi ha hagut, que sí que va haver-hi un trencament entre Roger Torrent i Carme Forcadell? Jo crec que tots coneixem com ha estat aquesta legislatura de la qual sortim. Per això no respondré.
Jo sí, jo sempre responc. Ja ho sap vostè que jo sempre responc. Molt bé. El que vull és ser capaços de mirar cap al futur aprenent dels errors del passat. I és evident que l'anterior legislatura va començar sense una investidura que havia de ser el fruit de les eleccions que s'havien produït el 21 de desembre. Jo hi era, ho vaig viure en primera persona. I vam acabar la legislatura també privant d'acte, de l'acte de diputat, el president, en aquest cas el president Torra, o sense publicar en els registres el debat que es té en l'hemicicle. Jo crec que en aquest sentit es desvirtua el que és la funció d'un Parlament i per això vaig proposar en el discurs poder recordar allò que hauria de ser normal. El que és anormal és que donem per descomptat que en un Parlament que es diu Parlament, que ha de ser la casa de la paraula i on la paraula ha de poder ser lliure, perquè els que l'utilitzen són els representants de la ciutadania, això no passi. Això és anormal. I, per tant, recuperar una certa normalitat sembla que és el que és excepcional en aquests moments. Vivim moments excepcionals. Jo no normalitzaré allò que és anormal. El president Torrent va rebre, per diferents actuacions, sigui la mesa del Parlament, 6 querelles i denúncies de diferents procedències, una de la Fiscalia, altres de Vox, altres de Ciutadans, precisament per desobeir o precisament per fer les coses com considera la Fiscalia o consideren aquests partits que no s'han de fer. I jo no sé si això vol dir, com diu vostè, que no va estar a l'alçada o que va fer les coses d'una altra manera. Jo no ho he dit, això ho diu vostè. Ho he interpretat així. Exacte. Jo el que vaig dir en el meu discurs és molt clar i jo crec que s'interpreta perfectament. En aquest sentit, no es pot ni atribuir a una qüestió que fos partidista perquè justament vaig esmentar altres personalitats amb noms i cognoms i totes les personalitats que vaig esmentar, tant la consellera Serret com el president Benach, que també va ser president del Parlament, perquè feia ús d'una prerrogativa en la qual, en la meva declaració d'intencions, jo també deia que volia, quan vaig explicar una mica les línies que voldria o que pensava desenvolupar o dur a terme, doncs recollia una d'aquestes prerrogatives, que és el de convidar una personalitat del món científic, cultural, social, econòmic, que pogués venir a parlar als diputats. I, per tant, parlava d'un Parlament obert i aleshores vaig esmentar el president Benach. Per tant, que ningú vulgui veure en polèmiques artificials el que jo crec que va quedar clar en el que jo expressava, que és un reconeixement a la presidenta Forcadell, un sentit homenatge i admiració per la seva feina com a presidenta i, per tant, el referent en el qual jo m'emmirallo per donar a terme la meva. Sap vostè que hi ha una sèrie de funcionaris i de persones que treballen en totes les institucions que s'encarreguen de complir allò que diuen, de complir i fer complir la llei. Què passarà, per exemple, si el secretari general del Parlament diu que vostè no ha de fer o no ha de publicar una resolució o no ha d'acceptar un debat, o etcètera, etcètera, perquè ell tinga també un avís del Constitucional en la línia de tots els avisos que han arribat? Clar, aquesta és la qüestió, que estem intentant haver-nos de protegir d'allò que no hauríem de protegir-nos. Però tot això hi és. Quan ens envien les notificacions, per què és? Reflexionem sobre això. No es pot parlar sobre la monarquia. Segur que això hem de donar-hi compliment? Primer, si estem parlant de respectar la separació de poders, significa no acceptar una ingerència, en aquest cas el poder judicial. Però, a més, nosaltres en el Parlament hem de poder parlar de tot allò que els diputats ho considerin oportú. Això vol dir que no podem parlar de la monarquia, però a qualsevol altre Parlament autonòmic de l'Estat espanyol, el Constitucional actua de la mateixa manera si es parla de la monarquia? O és que hi ha una predisposició? I, per tant, nosaltres el que hem de fer davant d'aquesta predisposició que sabem que té l'Estat espanyol per interferir, com ha passat en els darrers anys amb el Parlament de Catalunya, hem de treballar per normalitzar que això no sigui així. No sé si em parlarà o no em parlarà d'obediència o desobediència, que serà segurament la qüestió sobre la qual girarà el fet de que ens arribin aquestes ingerències. Clar, és que nosaltres l'obediència ens la devem al que cal fer en un Parlament, que és que un Parlament és on resideix, és la seu de la sobirania del poble amb els seus representants, que són els diputats, i per tant ha de ser inviolable. D'acord, i què farà vostè quan li arribi un d'aquests avisos? Nosaltres estem treballant precisament en aquest moment per fer un acord en el qual tinguem una actitud solidària, totes les formacions polítiques, que el que pretenem... Presència en la mesa del Parlament, vol dir? Sí, efectivament, perquè la mesa del Parlament reflecteix en aquest sentit el resultat de les urnes del 14 de febrer. El Parlament és el reflex de la votació dels ciutadans.
les persones, els membres de la mesa del Parlament, estan estudiant ara com posar-se d'acord per quan arriben aquests avisos. No, en aquest sentit, el que estem fent els partits polítics independentistes que estem treballant perquè hi hagi un acord que pugui ser el més ampli possible per tirar endavant aquesta legislatura, el que estem treballant és justament per veure com ens preparem davant d'aquestes situacions que ja hem viscut en l'anterior legislatura i que no volem haver de tornar a viure i en qualsevol cas per preparar de la manera com ho treballarem això conjuntament. En la mesa del Parlament hi ha una majoria independentista perquè és el reflex en aquest sentit del que han votat els ciutadans a les urnes. D'acord, mirem els dos temes. El primer tema, vostès estan estudiant les fórmules, però les fórmules no hi ha miracles. Si arriba un avís del Tribunal Constitucional que diuen o que els diu que vostès no poden parlar d'aquest tema o que no es pot aprovar una resolució en els termes en què s'ha plantejat, desobeiran o no desobeiran? És que l'obediència o la desobediència, o sigui, la desobediència pressuposa una obediència prèvia. I l'obediència prèvia no ha de ser al Tribunal Constitucional, ha de ser a la sobirania del poble de Catalunya. D'acord. Per tant? Per tant, en aquest sentit, vostè parla de desobediència, jo parlo d'obediència al Parlament de Catalunya. Ara jo parlo clarament de desobediència a les instruccions del Tribunal Constitucional, per exemple. És que jo li insisteixo, obeir al Parlament de Catalunya és la nostra obediència, ha de ser la nostra mandat. Perquè, per exemple, jo li parlava ara de la monarquia. No es va poder publicar perquè van considerar que això no podia ser, perquè teníem l'advertiment. En el Parlament de Catalunya... Vostè l'hauria publicat, aquesta resolució? Jo li dic... Hauria donat instruccions perquè es publicara. Nosaltres hem de preservar els funcionaris. Hem de preservar els servidors públics. Això ho hem de fer. Igual aquella mesa del Parlament i el president del Parlament en l'anterior legislatura estaven preservant els funcionaris quan no feien això. El que hem de fer és assumir les responsabilitats les persones que tenim responsabilitats polítiques. I, per tant, jo crec que hi ha un acord en preservar els funcionaris, els servidors públics, i assumir nosaltres les responsabilitats polítiques que hem d'assumir. La primera de les responsabilitats polítiques que hem d'assumir és fer la nostra feina d'acord amb el que és el mandat dels ciutadans que ens posen en aquesta posició. I, per tant, respectant el reglament del Parlament, respectant els principis democràtics essencials. Davant d'aquestes qüestions d'obediència o desobediència, que és una qüestió de punt de vista. El punt de vista espanyol és desobeir. El punt de vista català és obeir a la sobirania popular. Encara no em queda clar. No, però un moment. Però, justament, l'última querella que ha arribat a la mesa d'aquesta última legislatura ha estat perquè parlàvem d'autodeterminació. Sap quan es va parlar per primera vegada en aquest Parlament d'autodeterminació? Si no m'equivoco, l'any 1981, en una comissió en la qual es va decidir que Catalunya no renunciava al dret d'autodeterminació, l'any 89. És a dir, des d'aleshores hi ha hagut nombrosíssimes proposicions, PRs, que en què s'ha treballat aquesta qüestió. Per què el problema és ara? Per què en aquest sentit hi ha una molèstia? Hem de reforçar la nostra autoestima com a poble, hem de recordar quina és la nostra missió respecte dels ciutadans i hem de treballar per normalitzar allò que és anormal. Però això no ens hauria de passar només en els independentistes, hauria de ser una qüestió de democràcia, de la separació de poders, que tal com està establerta, sense separació dels poders no hi ha democràcia. Per tant, en aquest sentit, haver de tornar a les bases i als principis del que darrerament s'està pervertint justament per no desenvolupar, no permetre que es desenvolupi amb normalitat l'activitat parlamentària, és greu, certament és greu. I per tant, faríem bé tots els demòcrates de tenir una actitud en la qual protegíssim els drets dels nostres ciutadans, que són els que ens han ubicat aquí, i ho féssim amb obediència estricta al mandat democràtic. D'acord, però em sap greu insistir-hi, però això vol dir, perquè vostè no ho concreta, que, per tant, des del punt de vista de l'Estat i de la institució de l'Estat que representa el Tribunal Constitucional, tot això ens porta a una desobediència, que vostès estan mirant... No, és que, si no, al final ens farem tots una mica de trampa, perquè si... Bueno, potser me l'estarà fent vostè a mi i a la gent que ens està mirant. Jo ja ho sap que no faig trampes. Però quan vostè diu... Sap perfectament. D'acord, però tot queda implícit, però a l'hora de la veritat no saben com reaccionar i crec que vostè ha estat bastant clara retraient a l'anterior president de la Cambra, fins i tot a una part de la mesa del Parlament, com havien actuat. La pregunta és, això ara es farà d'una manera diferent, sí o no? Perquè si el final és que volem preservar els funcionaris, no se farà diferent. I si el problema és que les lleis a Espanya estan com estan fetes i les institucions funcionen com funcionen, evidentment, tot això ja queda demostrat. Però i ara què? Però insisteixo, jo no he fet cap retret. Jo vaig fer un discurs traçant la meva genealogia, en aquest cas, amb la presidenta Forcadell. Però també li dic que el que cal és normalitzar allò que era normal i que la anormalitat democràtica en la qual vivim ha convertit en un escenari en el qual
a complir els mínims que marca els principis democràtics essencials, el reglament de la cambra i la separació de poders, sembla que sigui anormal. Això és el que no podem normalitzar. I el que cal és justament reivindicar aquesta anormalitat, aquesta excepcionalitat democràtica, aquesta involució democràtica que l'Estat espanyol ha patit en els darrers anys, fins al punt que no es permet li sembla que té l'atribució de decidir sobre què es pot parlar o sobre què no es pot parlar en qualsevol dels parlaments. En aquest cas, el que ens interessa a nosaltres, que és el Parlament de Catalunya. Agafem un tema concret de la Constitució mateixa, de la mesa del Parlament. El diputat Lluís Puig, a l'exili, no va poder votar, no se li va considerar el vot. La pregunta és, vostès considerarien, vostès ara, l'actual mesa, i vostè considerarien aquest vot? Naturalment. I què passa si... És que fixi's, perdoni, però és que fixi's una cosa. Encara no s'havia constituït la mesa del Parlament i ja s'havia vulnerat un dret fonamental amb un diputat. La reflexió que hem de fer és com és possible que això passi. És a dir, com és possible que un dret d'un diputat, abans fins i tot d'haver-se constituït la mesa del Parlament, ja hagi vulnerat un dret fonamental que el té. Perquè, a més, recordem que el president Puigdemont i el conseller Comín van votar en la investidura del president Torra. I són en la mateixa situació en què està el conseller Puig, ara diputat d'aquesta cambra. Per tant, tinguem una mica de respecte per als drets fonamentals. No normalitzem que el que la repressió espanyola ha fet fins al dia d'avui és el marc en el qual nosaltres ens hem de moure. Ens haurem de moure en el marc del que és normal en termes democràtics, no en termes d'involució democràtica, que és el que practica l'Estat espanyol. Què passa si acceptar aquest vot implica invalidar les decisions que prengui la cambra amb aquest vot? Però és que fixi's el que li deia. Però si el president Puigdemont o el conseller Comín van poder votar en la investidura del president Torra i ningú a dia d'avui ha inhabilitat el seu vot, com és possible que ara es pugui inhabilitar el vot? O què passa? Que les lleis resulta que en un context funcionen o en altres no. O quan algú decideix... És que això és molt perillós i això és el que està passant. Els mateixos juristes expliquen que tot allò que van aprendre en les lleis, doncs com que darrerament des dels poders de l'Estat s'innova i s'és extraordinàriament creatiu en aquest àmbit, doncs moltes d'aquestes coses no tenen vigència. Això se'n diu arbitrarietat i això no ho podem permetre o almenys no ho podem normalitzar. No em vull allargar més en el tema perquè seria pegar voltes, però si res resulta que hi ha un poder de l'Estat que avisa que un vot per delegació del senyor Puig, del diputat Puig i conseller Puig, implica inhabilitar o invalidar tota una votació? Jo el que faré és defensar els drets dels diputats. El dret del diputat, un dret de vot d'un diputat, és un dret bàsic. I jo el que faré com a presidenta, i espero poder-ho fer amb tota la mesa, és respectar els drets, perquè si no pervertim, insisteixo, el que és la nostra funció, que és... Però no perquè estem només, diríem, preservant els drets d'un diputat, sinó perquè preservar els drets dels diputats vol dir preservar els drets dels ciutadans que l'han votat. I, per tant, nosaltres som els seus representants. I jo crec que sobre aquests principis hem de tenir tots un acord bàsic. Suposo que vostè ja n'és conscient dels problemes que li pot suposar una actitud com aquesta. És que, evidentment que en som conscients, perquè en aquests moments qui està fent acció política independentista està en problemes. Està en problemes, ho veiem, que és el que ha passat amb el govern anterior, amb la mesa del Parlament, que ha estat o carallada, o amb la presidenta que tenim a la presó. Mantindre aquesta cadena d'inhabilitacions, de querelles, denúncies, etcètera, etcètera, és el que s'ha de fer en aquests moments? S'ha de recuperar la normalitat democràtica i això vol dir no permetre la ingerència de poders externs i, per tant, denunciar, si més no, que això està passant, que l'Estat espanyol decideix arbitràriament immiscuir-se en un Parlament que és sobirà perquè és on resideix la sobirania del poble de Catalunya i nosaltres ens devem a això. Creu vostè que l'acompanyarà la resta de la mesa en actituds o en decisions com aquesta que diu vostè que poden posar en perill aquestes persones o fins i tot les mateixes disposicions del Parlament? Jo treballo per poder fer que la feina sigui compartida. Han pactat això fins ara? En aquests moments les negociacions encara estan obertes i, per tant, jo he estat extremadament cauta en aquest sentit i ho continuaré sent. Aquesta posició que manté vostè és personal o està parlada amb els altres membres de la mesa? De que si arriba el cas, hauran, per dir-ho així, i perdone que ho digui amb aquestes paraules una altra vegada, de desobeir les instruccions que els arriben de les institucions de l'Estat que poden aplicar uns criteris arbitraris, però que els diran que no?
Doncs jo, personalment, ja li dic que aquesta és la meva actitud, aquesta és la meva voluntat, la de mantenir-me fidel al mandat democràtic i, per tant, a la preservació dels drets i les llibertats de tots i cadascun dels diputats d'aquesta cambra. I també, en el marc de les negociacions que s'estan duent a terme, estem parlant de justament com ens hem de posar d'acord amb determinades qüestions que hem vist que han estat nuclearment importants en la legislatura anterior. I, per tant, hem d'adquirir un compromís compartit per poder fer més sòlida. Bueno, les negociacions continuen obertes, naturalment. Però la mesa ja està nomenada i ja està decidida. Creu vostè que el discurs que va fer l'altre dia va agradar als dirigents d'Esquerra Republicana? Bé, no ho sé, jo vaig fer un discurs... D'alguna manera, algú li ha fet algun comentari al respecte? Mantindré en privat els comentaris que m'han fet arribar. He esmentat, precisament perquè n'era una de les persones destinatàries, la mateixa presidenta Forcadell, que estava molt, molt contenta, molt satisfeta, molt agraïda, i no només ho va fer en públic, a l'audiència que vam tenir aquí amb el president Torrent i el president Torra, sinó que, a més, va fer-ne una piulada pública. Com a presidenta, vostè hauria obeït el fet de treure l'acta de diputat al president Torra? La meva resposta és clarament no. Però no perquè li digui que estic desobeint, perquè estic sent escrupolosament obedient al mandat d'aquest Parlament i, sobretot, a la importància de que en un context de judicialització de la política, que és la via que ha triat l'Estat espanyol per no resoldre el conflicte polític que manté amb Catalunya, el que és importantíssim és tenir en compte que quan les sentències no són fermes, nosaltres encara menys podem estar contribuint a facilitar que aquesta repressió sigui efectiva. I l'acte del president Torra, la seva retirada, es va produir quan encara no hi havia una sentència ferma per part del Tribunal Suprem i per tant per la tarda de darrera instància, que igualment, quan es va produir, era igualment injusta. Però en qualsevol cas, preservar els drets dels diputats em sembla que és fonamental, més en un context d'atacs permanents, de judicialització de la política com els que està duent a terme l'Estat espanyol cap a Catalunya. L'informe que van fer els serveis jurídics del Parlament va ser que s'havia de treure l'acta de diputat al president Torra. Els informes jurídics no són ni preceptius ni vinculants. I després ell també, quan ja va vindre la sentència, també la va acatar. Bé, és que això, respecte... Si tenim la discrepància sobre el concepte d'obeir o desobeir... Ara li heu utilitzat la paraula acatar, perquè no... Efectivament, sí, perquè és que se n'adona que el fet que el president acatés o no depèn d'ell, depèn de tercers. És a dir, el fet que... No, el president pot lluitar tant com sigui possible i en totes les instàncies, presentant tots els recursos a totes les instàncies i, naturalment, a Europa, per no ser inhabilitat. Però la inhabilitació afecta a tercers, afecta a la manera com la resta actuarà respecte del fet. Si el president hagués volgut tornar a entrar l'endemà al dematí al Palau de la Generalitat, potser hagués trobat algú, un funcionari, que li hagués dit no, és que ja no pot entrar perquè no és president. Per tant, quan com a societat haguem madurat prou i estiguem disposats a dir fins aquí aquestes contínues ingerències de l'Estat espanyol en la nostra vida pública, política, potser les conseqüències de les inhabilitacions personals podran tenir una resposta col·lectiva. Mentrestant, ubicar-ho en la persona que rep aquesta inhabilitació és deixar-lo absolutament fora de la possibilitat de rebatre-ho en aquest sentit, perquè afecta a tercers. El que cal fer és plantar cara, aquesta és la manera com ho veiem nosaltres, de poder no normalitzar allò que no és normal, insisteixo. Perquè a vegades els humans som animals de costums i ens acostumem a tot de seguida, però no ens en podem acostumar. Jo no m'acostumo que hi hagi presó, jo no m'acostumo que hi hagi exili, jo no m'acostumo que hi hagi repressió i faré tot allò que estigui en les meves mans, per això vaig entrar en política i per això faré tot allò que estigui en les meves mans per no normalitzar-ho. M'ha comentat vostè abans que la mesa del Parlament reflectia el resultat electoral, però de 7 membres de la mesa, 5 són independentistes i 2 no ho són. Exacte. Hi ha bastants partits que no estan presents en aquesta mesa. Llavors la pregunta és, segur que recull, per dir-ho així, la voluntat popular o aquest resultat electoral amb aquesta composició? La majoria, sí.
Sí, és la primera vegada que tenim una majoria d'escons, no? Ja l'havíem tinguda, independentista, sí, de vots, més del 52%, del 51,7% dels vots han estat independentistes i, per tant, la mesa reflecteix el que les urnes han ofert com a resultat d'aquesta majoria independentista. Hauria estat convenient o hauria estat més generós, o com vostè vulgui dir-ne, que la gent dels comuns hagueren tingut un representant en aquesta mesa? Bé, nosaltres vam fer possible que la CUP fos a la mesa i, per tant, vam donar vots a la CUP perquè la CUP pogués ser a la mesa, perquè entenem que per poder traduir políticament el resultat d'aquesta majoria històrica independentista de les urnes, cal que hi hagi una molt bona coordinació en aquest sentit entre el Parlament i el Govern per part de totes les forces independentistes amb representació parlamentària. Ja que parla vostè de la CUP, què li passa a vostè a la CUP o què els passa a la gent de la CUP amb vostè? No la van votar, es van abstindre perquè vostè sortirà, però no li van donar el seu vot. Això els haurà de preguntar ell. Nosaltres li pregunto, què li passa a vostè amb la CUP? No, no, és que a mi no em passa res, perquè nosaltres els vam donar els vots perquè poguessin ser a la mesa. Per tant, en aquest sentit, quan nosaltres parlem d'unitat, no la prediquem, nosaltres la practiquem i es predica i es practica amb aquests fets. I, per tant, perquè per nosaltres era molt important que hi hagués aquesta representació de tots els partits independentistes que havien obtingut la majoria a les urnes, això mateix és el que vam fer per fer-ho possible a la mesa del Parlament. Ha parlat vostè també de Carme Forcadell i va fer un esment directe a les tres dones que componen les dues vicepresidències i la presidència de la mesa. Sí, efectivament. És la primera vegada que tenim una circumstància com aquesta, que hi ha presidència i dues vicepresidentes dones. També és la vegada que hi ha més dones en el Parlament de Catalunya, 64 dels 135 diputats són dones. I, per tant, ara ho diem com si fos un fet excepcional, que ho és, la qual cosa vol dir que si ara celebrem que n'hi hagi tantes, vol dir que durant massa temps n'hi ha hagut massa poques. Vostè va parlar en aquest discurs que arribava un punt d'inflexió en el camí cap a la independència. Tot això són paraules. Tot això com es pot, com pensa vostè que es pot concretar en fets en aquesta nova legislatura? Jo soc molt respectuosa amb les paraules, sap que vinc del món de les paraules. Si és possible que tinguin que veure alguna cosa amb la realitat, amb els fets. Sempre. Les paraules, justament quan li donem valor a la paraula, és evident que... Per què és un punt d'inflexió i per què en aquesta legislatura s'ha de fer més camí cap a la independència, tal com vostè va dir així? Bé, perquè el resultat de les urnes així ho ha fet. Quan hi havia hagut una majoria independentista reflectida en superar la barrera que semblava que no podia superar-se del 50%, doncs en aquestes eleccions, doncs això ha de tenir conseqüències polítiques. Quins són els pròxims passos? Jo li dic, ha de tenir conseqüències polítiques perquè si no les té, quina diferència hi ha en tenir més del 50% dels vots o menys del 50% dels vots? Per tant, la lògica hauria de permetre que tingués aquestes conseqüències polítiques i això és el que en aquests moments s'està treballant amb les forces independentistes perquè vegem entre tots quines seran aquestes conseqüències. Doncs m'agradaria que, si és possible avançar-ne alguna pel que pugui anar passant, perquè en aquest sentit l'actitud i l'opció d'Esquerra i Junts és diferent. Esquerra ha insistit molt en els últims temps d'ampliar la base, de ser més gent, que la majoria siguin molt més clares i, mentrestant, de no anar a l'enfrontament directe amb l'Estat. I vostès això sí que ho estan fent. Per tant, com es pot arribar a un acord amb això i accelerar aquest camí si hi ha un dels dos partits que componen el govern i que tindrà la presidència que no estan d'acord amb això que diu vostè? Bé, el resultat de les eleccions ha propiciat una sort d'empat tècnic. Diríem que Esquerra Republicana ha tret 33 escons, Junts per Catalunya n'ha tret 32 i la CUP n'ha tret 9. Per tant, entenem que el resultat de les urnes el que ens demana és que treballem conjuntament, que la gent el que vol és que ens posem d'acord per poder avançar cap a la independència. Perquè és evident que el que és històric és haver superat aquest llindar del 50% i, per tant, això significa que ha de tenir una traducció política respectant aquesta voluntat de la gent. Que tenim estratègies diferents ha quedat posat de manifest en l'anterior legislatura. Permeti'm que matisi el fet que nosaltres no és que busquem una confrontació amb l'Estat, és que l'Estat directament es confronta amb nosaltres. Nosaltres el que plantegem és, davant de la confrontació de l'Estat, hi pot haver l'estratègia de no respondre-hi o hi pot haver l'estratègia de plantar cara. Com que nosaltres pensem que el que hem de fer és poder plantar cara, perquè si no el que l'Estat voldria és que nosaltres desapareguéssim en aquest sentit, que l'independentisme desaparegués. Hauran de canviar d'estratègia perquè l'independentisme només fa que créixer. I, per tant, com que només fa que créixer, això ha de poder
poder tenir conseqüències i les ha de poder tenir amb aquesta unitat que ens reclama la gent, perquè cap de les dues estratègies dels dos partits majoritaris ha quedat deslegitimada. No, com que hi ha aquesta sort d'empat tècnic... Ja m'explicarà vostè on hi ha l'encaix, perquè per doncs mi fa molt difícil de trobar-lo. Doncs hi ha de ser, hi ha de ser per respecte a la ciutadania, hi ha de ser perquè hi ha d'haver una unitat d'acció política... Però jo no dic que l'encaix entre vostès, com per formar un, per arribar a aquest acord de la mesa o per formar un govern. Ja dic un encaix en l'estratègia. Com s'encaixa si vostè parla d'un empat tècnic, etc etc, resulta que vostès estan per anar d'una manera diferent a com vol anar la gent d'Esquerra... On hi ha el punt de... Bé, això és el que s'està treballant i nosaltres reconeixem aquest escó de més que té Esquerra Republicana i, per tant, l'aposta que Esquerra Republicana ha fet per la taula de diàleg, per exemple, doncs nosaltres, vist els resultats, no perquè hi hagués un apriorisme, sinó perquè les conseqüències són damunt de la taula i les pot veure tothom, el que plantegem és passar a un procés de negociació. No necessitem dialogar amb l'Estat, necessitem negociar amb l'Estat com resolem aquest conflicte polític i en això s'està treballant per trobar un acord que permeti avançar cap a la independència, que és el mandat que tenim tots. I és optimista amb aquest acord, després de que les posicions són clares i són tan diferents? L'obligació que tenim els polítics és escoltar la ciutadania i aprendre... Però la ciutadania ja ho ha dit vostè, ha dit sí tu i sí tu també, aleshores. On hi ha el punt d'unió amb això? Doncs ho hem de fer junts. Ho hem de fer en allò en què prioritzem tot allò que ens uneix per damunt de tot allò que ens separa. Si allò que ens uneix és voler avançar cap a la independència, trobem la manera de poder-ho fer. I això ho trobarem, perdone, en dues setmanes abans d'entrar en una investidura d'un president i ja arribaran a aquest acord que és tan important i que podria costar tant de temps? Això ho hem estat treballant no només ara aquestes dues setmanes que queden, sinó les quatre setmanes que ja portem de negociacions. És a dir, des de les... Jo crec que podem ser optimistes en el fet que s'està treballant per poder trobar aquests punts d'acord que ens permetin... Està treballant per poder trobar-los en quatre setmanes i en falten dos per anar a l'investidura. Continuem treballant perquè aquesta és la nostra obligació, treballar per posar-nos d'acord. Ens hem posat d'acord amb coses? Naturalment, el divendres això es materialitzava amb la Constitució de la Mesa. Continuarem treballant per posar-nos d'acord encara amb més coses? Naturalment que sí, perquè és la nostra obligació. Digue'm algun pas que realment sigui efectiu i que implica que aquesta legislatura serà la que servirà per anar cap a la independència. Alguna de les coses que vostès estiguen tractant, ara em podrà dir vostè no, perquè això és confidencial. Exacte. Però digue'm només un pas d'aquests que podem parlar. Jo he estat escrupolosament callada des del dia després de la nit electoral. Jo a la nit electoral vaig fer unes trucades, vaig trucar al Pere Aragonès, vaig trucar a la Maria Dolors Sabater, vaig parlar amb ells, em vaig posar a disposició, l'endemà vam fer tota la ronda d'aparicions públiques i a partir d'aquell moment, esperant la iniciativa que tenia Esquerra Republicana per fer les negociacions, a mi no m'haurà sentit ni vist ni comentat una sola paraula, precisament per no posar en perill cap moviment de les negociacions que hi havia. I, per tant, ho he fet fins ara, no ho faré a partir d'aquest moment. Treballem perquè el resultat de les urnes es reflecteixi en un acord, que no hem de córrer per tenir un acord, perquè el que és important és que sigui un bon acord, perquè que sigui un bon acord ens evitarà de cometre els errors que s'han comès en l'anterior legislatura. I, per tant, com que no volem cometre aquests errors, com que volem no fallar a la ciutadania, estem en aquest punt, en continuar avançant perquè l'acord sigui un acord sòlid. És que, si em permet, l'anterior legislatura respecte a les relacions de Junts amb Esquerra va ser un desastre. Està d'acord amb aquesta apreciació? Tensions, enfrontaments, el president de la Generalitat, que quan ja no és president, diu que el vicepresident el menys tenia... És a dir, jo no sé què estan treballant vostès, però realment l'antecedent és dramàtic. Vam arribar a avançar les eleccions no només per la inhabilitació del president de la Generalitat, sinó també perquè el mateix president reconeixia que allò ja no donava per a més. I ara això ho estan arreglant en dues o tres setmanes. Si em deixa contestar... I tant, perdó. Estic d'acord amb el fet que ha estat una legislatura molt tumultuosa, però ha estat una legislatura molt complexa. És la primera legislatura en presó, en exili, amb una repressió creixent. Recordis que fa un any investíem a Pedro Sánchez i ell deia que un dels seus objectius era la desjudicialització de la política i, de moment, per desjudicialització, és evident que no hem vist cap resultat. A més, el president Torra, el gener de l'any passat, constatant davant la pèrdua de la seva acta de diputat,
fins i tot sense tenir una sentència ferma, perquè encara faltava que el Suprem l'inhabilités, doncs va veure que les seves prerrogatives com a president de la Generalitat l'abocaven a que la confiança amb el soci de govern s'havia exhaurit. I tanmateix, per sentit de la responsabilitat, per poder ajudar el país i contribuir a que el país tirés endavant, va dir que mantindria aquest govern per poder aprovar uns pressupostos. Entremig de tot això apareix el que ningú podia preveure que apareixeria, i ara fa un any que estem recordant com va irrompre les nostres vides el coronavirus, aquesta pandèmia, i per tant, en aquest context va haver de continuar fent de president, i a més ho va fer en les circumstàncies que tots li reconeixem. Malalt, en un territori ignot, i avançant-se, escoltant els experts i buscant solucions per la gent, el que després feien tard i malament el govern espanyol. I segons diu ell mateix, sense la confiança dels seus socis de govern. Per això li pregunto. Sí, perquè per ell va ser un període especialment difícil. Per tant, la confiança ell ja la va veure finiquitada al gener. I, per tant, a partir d'aleshores es van aprovar els pressupostos, però hi va haver la gestió de la pandèmia i per responsabilitat hem tingut el president Torra fins al moment en què el Tribunal Suprem l'ha inhabilitat, recordem-ho, per tenir una pancarta en defensa dels presos polítics i els exiliats. El que no pot ser és que el Parlament de Catalunya pugui preventivament fer d'avançada del Suprem retirant-li l'acta de diputat abans que hi hagi una sentència ferma. Això, evidentment, tensiona les coses, clar que sí. Com que això ha passat i no volem que torni a passar, hem de tenir entre nosaltres una actitud en la qual puguem construir una legislatura no especulant sobre què farem si un meteorit impactés a la Terra o a Catalunya, que no sabem, no s'ha donat mai el cas i esperem que no passi, sinó sobre coses que ja han passat. I sobre aquestes coses que ja han passat, veure quin serà el nostre capteniment, quina serà la manera d'avançar plegats. Perquè si no podem avançar plegats, això generarà unes tensions que ens abocaran allò que ja hem viscut i que això, hi estem tots d'acord, no volem que torni a passar. Per això necessitem un govern fort, com necessitem un Parlament fort, perquè junts hem de poder tirar endavant per avançar en el marc d'unes eleccions que han tingut per primera vegada a la història més d'un 50% del vot independentista. Em permet una última pregunta abans d'acabar el bloc, anirem de seguida a la publicitat. Vostès han dit moltes vegades que amb la gent, i també ho ha dit Esquerra, amb la gent del 155, amb el PSC, res. I, evidentment, el PSC no ha entrat en aquest govern i el guanyador de les eleccions no serà el president de la Generalitat. I per què mantenen el pacte amb el PSC en la Diputació de Barcelona? Jo he sigut també molt clara sempre sobre aquesta qüestió i, per tant, sempre he explicat que encara espero la resposta al revertim la situació que va aportar que els pactes fossin d'aquella manera en aquell context. Va ser també desconfiança entre vostès i Esquerra Republicana o desacords entre vostès i Esquerra Republicana. Efectivament. Per això estic dient que mirem de treballar mirant endavant per justament que no es produeixin aquestes situacions. Perquè va ser només per això o va ser, com diuen sempre, la gent impertinent, entre cometes, que és que vostès volien assegurar-se més cadires que les que els podia facilitar Esquerra Republicana? Hi havia uns acords molt fàcils de complir a tots els nivells després de les eleccions municipals, que era respectar les alcaldies independentistes més votades i, quan no hi hagués una alcaldia independentista, poder-nos posar d'acord i treballar perquè les alcaldies ho fossin, per mirar de donar aquesta robustesa a tot el país, per ser capaços tots junts d'avançar cap a la independència. I aquests acords no es van dur a terme. I dels acords municipals se'n deriven els acords supramunicipals. I, per tant, en aquest sentit, el que ha passat a mi particularment, tothom ja sap quin és el meu posicionament respecte d'aquest pacte, ho vaig dir abans, durant i després, però també és cert que com que això no ha passat així com si hi hagués una aparició i fos una cosa extemporània, sinó que té una sèrie de conseqüències, jo vaig fer una proposta en el debat de TV3, que vostè mateix va moderar a les eleccions del 10-N, fent una proposta de ho revertim tot. I què? Ho revertiran o no? Pregunta. Però no ho va veure. Va haver-hi una intervenció de la CUP sense assemblea per entremig, dient que no es revertiria, i de la banda d'Esquerra Republicana encara hi ha un silenci que encara dura fins al dia d'avui. Però si són capaços d'arribar a un acord supramunicipal, com és que no es poden revertir els acords municipals, que en teoria haurien de ser una mica més fàcils? És que a vostè també li sembla. A mi també m'ho sembla. Ho estan intentant. Estem ara treballant per tenir un acord que pugui ser una unitat d'acció política, una unitat d'acció institucional, una unitat d'acció antirepressiva i una unitat d'acció internacional. Si som capaços d'escoltar la veu de la ciutadania, travar aquesta unitat estratègica que necessitem en tots els fronts,
Crec que per primera vegada els ciutadans de Catalunya es podran sentir representats per la seva classe política. Gràcies, presidenta. Tornem nosaltres d'aquí uns quants minuts. Fem una petita pausa per la publicitat i tornem de seguida. Bona nit, benvinguts de nou a l'entrevista en directe amb la presidenta del Parlament, senyora Borràs. Presidenta Borràs, continuem si vol. A mi m'agradaria parlar una mica de què representa la seva opció política, de què representa Junts per Catalunya. És a dir, sí, parlar una mica, perquè en un moment en què les prioritats són bàsicament nacionals, moltes vegades els matisos ideològics no queden tan clars i en les últimes eleccions, per exemple, el PDeCAT, que era una força que abans anava amb vostès, per dir-ho així, va destacar molt aquestes diferències en contrast amb vostès, amb la CUP, amb Esquerra Republicana. I la pregunta és, vostès ideològicament què representen? Ideològicament, no parlo en l'estricte sentit nacional, d'estratègia nacional cap a la independència, no. Ideològicament, què representa Junts per Catalunya? Doncs miri, representem en aquest moment segurament l'opció política de màxima transversalitat en aquest, del panorama actual polític, on tenim opcions que van des de l'extrema esquerra i persones que han tingut doncs una trajectòria i una militància política d'un ventall que va des d'aquest ambient d'extrema esquerra fins a, podríem dir, a opcions de centre i fins i tot a la procedència que vostè esmentava de moltíssimes persones que procedeixen del PDeCAT. És una opció progressista, és una opció radicalment democràtica on una gran quantitat d'opcions polítiques i de persones que havien militat en partits des d'Iniciativa per Catalunya, Verds, des de Demòcrates, des de Reagrupament, des d'Acció per la República, des d'Independentistes d'Esquerra, Més, etc., o persones que no havien tingut militància política, gent que venia d'Esquerra Republicana, gent que ve del Partit dels Socialistes a Catalunya, troben en Junts aquest punt de confluència perquè, el que li deia abans, posem en comú tot allò que ens uneix, preferiblement de tot allò que ens separa. I sobretot el que ens uneix és entendre que en el moment en què ens trobem, avançar cap a la independència és el canvi que necessita aquest país per poder millorar les expectatives de vida de tots i cadascun dels seus ciutadans, siguin independentistes o no ho siguin. Però la transversalitat ideològica serveix sempre per moments, serveix, té un sentit, en moments especials, que duren un cert temps. Quan ja la cosa va de legislatures, d'anys, etcètera, etcètera, és normal que les diferències a l'hora d'aprovar lleis que tinguin a veure amb opcions ideològiques acaben petant i acaben, per dir-ho així, generant conflictes interns també. Sí, però fixi's que això no ha passat. És a dir, és veritat que hi ha opcions sostingudes en el temps que poden, d'alguna manera, veient que la determinada aposta nacional es posposa, doncs s'ajorna, aleshores es trenca aquesta unió. Però en el cas de Junts per Catalunya, i som persones que continuem convençudes que aquesta és la millor solució pel país, però és que, a més, en el govern de coalició del qual procedim, els principals problemes que hem tingut no han estat precisament de polítiques sectorials i de qüestió de polítiques, si vol vostè, d'arrel ideològica. Els principals problemes que hem tingut ha estat de la relació amb l'Estat espanyol, de com afrontar aquesta relació amb l'Estat espanyol, de com fer valdre la nostra força conjunta, unitària respecte de l'Estat espanyol. Potser perquè vostès s'han decantat més cap a opcions d'esquerra que abans. L'opció que representava el PDeCAT o l'antiga Convergència no representaven de la mateixa manera. És que Junts és Junts. I Junts és un partit que ha nascut, és a dir, hi havia un espai polític, però ara hi ha un partit polític que va néixer el mes de juliol d'aquest any 2020 i que hem fet uns processos de primàries, hem construït el partit, l'estem construint, de fet, perquè és un partit extraordinàriament jove, que pensis que fa uns mesos estàvem recollint avals per poder-nos presentar al costat d'altres opcions com PACMA o altres partits que també volien entrar en aquestes eleccions. I hem obtingut el resultat de 32 escons. Per tant, parlem del que és Junts respecte al que venim, però sobretot respecte del que volem fer. I és tothom
tothom que és a dins de l'opció de Junts per Catalunya i no parem de créixer en aquest sentit, el que tenim clar és que volem avançar cap a la independència i els nostres votants són els que ens ubiquen en aquest eix que és l'eix esquerra-dreta i, com vostè sap perfectament en el CEO, apareixem més a l'esquerra que partits que tradicionalment s'anomenen d'esquerres, com pugui ser el PSC. En la definició d'aquest nou partit hi haurà aquest debat ideològic que puga, per dir-ho així, aclarir una mica més les posicions? És que ja hi ha sigut aquest debat. Hem fet les ponències ideològiques, encara... ponències polítiques, ho hem votat, ho hem debatut. Ha estat un congrés que va durar des del mes de juliol fins al 4 d'octubre. Per tant, ha estat una feina que s'ha fet d'una manera molt rigorosa i allà té la nostra ponència política on veurà totes i cadascuna de les opcions que ens representen i que la ciutadania ha votat. Però vostè estava dient que ve gent procedent de l'extrema esquerra amb gent més aviat d'un centre a un centre dreta. Doncs, per molt que vostès tinguin unes ponències que més o menys s'han buscat de combinar, per dir-ho així, això en la pràctica no és fàcil, no és gens fàcil. Però jo li dic que això... Vostè no pateixi, estigui ben tranquil, perquè nosaltres ens en sortim extraordinàriament bé, perquè li reivindico aquest concepte de transversalitat que neix de la generositat, que neix d'aquest reconeixement de fins a quin punt és important poder avançar en la llibertat del nostre país, que vol dir en qualitat de vida, que vol dir viure i treballar en un país millor, disposar dels nostres recursos i millorar la nostra condició de vida, per poder sortir de totes i cadascuna de les crisis. En aquests moments de la crisi que tenim, la crisi sanitària, la crisi econòmica i social, però qualsevol altra crisi. Què passa quan vostè sent que els diuen neoconvergents? És un apel·latiu que de tant en tant, o bastant sovint, en segons quina premsa, en segons quins àmbits, apareix. Els neoconvergents. Bé, apareixen moltes de les maneres de denominar-los. O els postconvergents. Sí, sempre que hi ha un eix que sembla que vulgui mantenir aquest vincle amb un partit que ja no existeix i, per tant, a mi m'agradaria que es parlés del que som Junts per Catalunya en aquests moments, del que volem ser Junts per Catalunya, del que la gent amb el seu vot ens permet avançar per ser i per mirar cap al futur, més que per mirar cap al passat. M'ha dit que la gent els veu cap a l'esquerra del PSC. I vostè com se veu respecte a Esquerra? Cap a la dreta d'Esquerra Republicana o cap a l'esquerra d'Esquerra Republicana? És molt curiós que li estigui fent aquestes preguntes a la presidenta del Parlament. Perquè ara estàvem parlant del seu partit. Perquè vostè tenia molt d'interès en parlar del meu partit. És curiós perquè normalment a les presidències dels parlaments es parla de la neutralitat, es busca aquesta neutralitat, fins i tot en altres espais o en altres països hi ha persones que exercin aquest càrrec. La neutralitat a vostè se li suposa. Per descomptat. Evidentment. Ara parlàvem del seu partit des de la neutralitat institucional. Però ara té aquest interès. Efectivament. És que el que jo estigui aquí exercint aquest rol institucional, naturalment no em desproveu de les meves pròpies idees. Faltaria més. Evidentment, el que jo he de poder fer és fer la meva feina amb la defensa de tots i cadascun dels diputats d'aquesta cambra. D'acord. I a l'esquerra d'Esquerra Republicana o a la dreta? És que nosaltres, l'opció que representem, l'insisteixo que és inèdita en aquest sentit. No hi ha cap altra opció política tan transversal. I, per tant, és una transversalitat que s'ubica en el CEO. I, per tant, això el que ho fan són els nostres electors en un espai que està... Exacte, els que han enquestat els votants, que són, com sempre passa en aquestes enquestes, i que ens ubiquen en aquest espai de l'esquerra. Ara no he mirat concretament com ens ubiquen respecte d'Esquerra Republicana, però podem consultar-ho perquè el seu és públic i ho podem veure. I no hi ha una dreta independentista després del fracàs electoral del PDeCAT, en el sentit de no haver obtingut representació? Li sembla això normal? En un país no hi hagi una dreta independentista. Jo no sóc aquí per jutjar el que és o no normal en termes del que li passa a les opcions polítiques dels partits, sinó que sóc aquí per poder parlar del que fem des del nostre propi espai polític, que és el de Junts per Catalunya. Presidenta, m'ha dit abans que no estava contenta amb l'anterior legislatura, que era que més aviat que ningú de vostès dels que forma part d'aquell govern podria estar-ne content o podria estar-ne contenta. I m'ha dit també que estan mirant la manera de solucionar-ho. Realment veu una llarga legislatura per davant per poder fer polítiques de govern més enllà de l'aspiració a continuar avançant en el camí cap a la independència?
Jo crec que s'ha de poder fer tot i fer-ho bé. És a dir, no hem de poder renunciar a res. Hem de poder ser capaços, amb eficàcia i amb eficiència, resoldre els problemes de la gent i fer-ho des de les polítiques sectorials que es desenvolupen des de l'acció de govern i alhora, naturalment, perquè els partits que han guanyat les eleccions, l'opció majoritària són partits independentistes, han de poder també ser capaços d'avançar en l'eix nacional, que una cosa no ens tregui l'altra, perquè hem de poder-ho fer tot i hem de poder-ho fer bé. Vostè no s'ho mirava des d'aquí, des de dins del govern, però en algun moment, en el moment final, però com ha vist el combat, per dir-ho així, del govern contra la pandèmia? Es podrien millorar coses? Jo crec que és evident que es podrien millorar coses. També és evident que és una situació que cap altre moment històric des de fa un segle no havia hagut d'afrontar. I, per tant, és evident que el que era disculpable, perquè era perfectament lògic i natural, que ningú tingués coneixement de com calia fer front a la pandèmia, doncs després, amb el temps, l'excusa de l'excepcionalitat ja no la pots adduir. I, per tant, hi ha moltes coses que, naturalment, que es poden fer millor, que esperem que es puguin anar millorant en l'acció de com reaccionem a una pandèmia amb la qual ara hem de conviure. En aquell moment era la irrupció, la novetat, la por màxima. També és molt dolorós veure com hem anat normalitzant xifres de morts diaris a casa nostra que no haurien de ser normals i que, en canvi, per al temps de convivència que ja porta la pandèmia amb nosaltres, doncs, malauradament, hi hem de conviure. Per tant, això vol dir també diversos acostaments a com hem de reaccionar a la malaltia. Si primer ens protegíem, doncs potser ara és la manera d'anar-la a buscar d'una manera més proactiva, fent tests massius, amb una amplificació de la campanya de vacunació, etcètera. Hi ha maneres, però és evident que sempre es poden fer les coses millor i és evident que hi ha marge per millorar. Té recursos el govern de la Generalitat per dotar el Parlament de la legislació i la reglamentació necessària per fer front a la pandèmia amb més, per dir-ho així, eficàcia que fins ara hem demostrat? Bé, la situació de dèficit fiscal que té el país és sobradament coneguda i, per tant, això ens manté en una situació de precarietat, diríem, estructural, per fer front a tots i cadascun dels problemes que tenim, en aquest cas ara també la pandèmia. És evident que per això hi ha hagut ajuts que la Unió Europea, vista l'excepcionalitat de la circumstància que ens ocupa, doncs ha posat en marxa, ha mobilitzat una sèrie de recursos per justament contribuir a pal·liar els efectes d'aquesta crisi. El president Torra precisament va sol·licitar al president Pedro Sánchez que mobilitzés, que sol·licités els fons MEDE, que estaven fets justament amb un interès molt bàsic, que haguessin representat una injecció econòmica que tots i cadascun dels sectors més afectats per la pandèmia haurien agraït molt. És per això que demanàvem ajuts directes a les empreses, als autònoms, és per això que hem reivindicat que els fons europeus es puguin gestionar directament. I, per tant, és evident que aquest accés a aquests recursos econòmics, que en aquest cas mobilitza Europa, doncs han de poder ser aprofitats per fer front a la crisi que es deriva d'aquesta pandèmia. Això vol dir negociacions amb el govern de l'Estat? Sempre. Però vostès en aquesta legislatura que vivim ara a l'Estat tampoc no és que hagin brillat, per dir-ho així, per arribar a acords amb el govern de l'Estat, amb els partits que governen l'Estat i per votar-los punts a favor en les diferents discussions parlamentàries. Tornem a l'escenari de la unitat tan necessària. Jo també, en el debat que vostè va moderar... Aconseguiran aquesta unitat a Madrid si s'aconsegueix aquí en Barcelona? En aquest debat deia que vaig fer una proposta de dir avui som dimarts, les eleccions són diumenge, fem que des d'avui mateix tothom sàpiga que l'independentisme guanyarà les eleccions diumenge i que tindrà un sol grup a Madrid, que sigui un grup independentista català, que posi per davant les exigències del que necessita el país de cara a dur a terme la seva acció política a Madrid. I en aquell moment ningú va recollir el guant d'aquest oferiment que jo feia, però després el resultat va ser que hi havia 23 diputats independentistes a Madrid. 23 diputats independentistes que mai havien resultat tan inútils per a l'hora de dur a terme el millor que poguéssim per Catalunya.
És evident que en el context dels equilibris de l'arc parlamentari espanyol, 23 vots haurien estat decisius. Si el PSOE buscava 5 vots per aquí, 6 vots per allà, haurien estat decisius. Afrontar aquesta negociació conjuntament també ens hauria fet més forts, perquè quan l'altre és qui necessita els teus vots és quan tu estàs en una posició de força, i 23 vots en aquest sentit haurien estat determinants tant per la investidura de Pedro Sánchez com per després l'aprovació dels pressupostos. En tot cas, convindria que el govern, almenys el govern de la Generalitat, arribara en un bloc. Si els partits a Madrid no ho saben fer o no poden fer-ho, aquesta vegada convindria que el govern sí que arribarà en un bloc. No puc estar més d'acord amb vostè. Quan jo abans li parlava d'unitat d'acció política... Però jo li ho pregunto, eh? No, vostè m'ho pregunta i jo li dic que no puc estar més d'acord amb vostè i que per això és el que estem proposant que pugui ser la base d'aquesta negociació, perquè, com vostè veu, clarament el fet que ens fa forts és anar units a reclamar el màxim que puguem aconseguir per Catalunya. Faltaria més, perquè el que aspirem justament és no haver de dependre de l'estat espanyol. Presidenta, parlava quan he fet un petit pròleg, una petita presentació de l'entrevista, que vostè està acusada davant del Tribunal Suprem, per la Guàrdia Civil, per la Fiscalia, de prevaricació, frau, malversació i falsedat documental. De moment estic imputada. Imputada. Acusada, imputada. Això la posa en una situació complicada, en una situació de fragilitat en el càrrec que ocupa. Sí, jo arribo carallada de casa al càrrec que ocupo, diríem. I malgrat tot, hi ha volgut accedir al càrrec. És que estar en primera línia política en aquests moments, en el context de persecució de la dissidència política com està duent a terme l'estat espanyol, és evident que quan ets a primera línia es veuen riscos. En el meu cas concret ho he pogut viure en primera persona. Però jo hi arribo amb dues querelles del Constitucional, perquè vaig prometre el meu càrrec en català en el Congrés dels Diputats i ho vaig fer amb lleialtat a l'1 d'octubre. I arribo amb la meva pròpia causa, que també és una causa de persecució política, i arribo amb una querella que m'ha posat el senyor Manuel Valls en el decurs d'aquesta campanya per dir allò que una sentència del Tribunal de Drets Humans ha dit. Per tant, hi arribo carallada de casa i és evident que és tristíssim que el que un hagi de fer per dur a terme allò que hauria de poder fer amb absoluta normalitat democràtica hagi de patir aquesta violència que impliquen les querelles, perquè al capdavall tots som persones i no és agradable trobar-se en aquesta situació, però ningú va dir que hagués de ser confortable fer un pas endavant en aquest moment. Jo n'era perfectament conscient i, per tant, hi arribo amb tota la consciència. La seva causa, vostè diu que és de persecució política. Efectivament. Però pel que diu els informes policials de la Guàrdia Civil, no dels Mossos, i pel que diu la Fiscalia, no és una persecució política, sinó que hi ha indicis clars d'haver comès tots aquests delictes. Però això ho diu els informes de la Guàrdia Civil, que jo he sentit esmentada com a policia patriòtica reconeguda per el ministre Marlaska i per el president Pedro Sánchez en seu parlamentària a l'estat espanyol, i en canvi no és el que diuen els informes policials de la policia dels Mossos d'Esquadra. Però insisteixo, no seria una causa si jo no estigués en política i en la línia política en la qual estic ubicada. És possible. Per tant, no hi hauria causa i ara n'hi ha. És possible, però quan es publiquen, per exemple, uns correus electrònics de vostè amb una persona que va aconseguir o que va optar i va aconseguir adjudicacions per part de l'Institució de les Lletres Catalanes, quan apareixen publicats aquests correus, potser allà hi ha alguna informació que sembla que no siga una persecució política, sinó que pot haver-hi hagut un tracte, per dir-ho així, d'amiguisme amb aquesta persona. Jo li he dit sempre, i ho vaig fer en aquesta seu parlamentària, perquè així que van aparèixer les primeres informacions, jo vaig sol·licitar comparèixer en aquesta seu, que és a qui jo em devia des d'un punt de vista polític, per donar totes les explicacions polítiques davant de tots els grups parlamentaris com a conseller de Cultura. No he defugit mai cap entrevista a cap mitjà parlant d'aquesta qüestió. Tot això, després de la meva intervenció, queda absolutament apagat. I no és fins que jo torno a estar en primera línia anant a Madrid després de les eleccions del 28 d'abril que això torna a aparèixer, amb dosis de record sempre oportunament en cadascun dels moments de transcendència política. Aquesta referència que vostè està fent és una referència que justament procedeix d'aquesta claveguera de l'estat espanyol que des de fa 2 anys i mig ho intenta inundar tot. Jo no he comès cap dels delictes que m'imputen. Però els correus estaven manipulats?
Cap d'aquests delictes, aquestes proves, les ofereix la policia patriòtica. I tots sabem com es comporta la policia patriòtica. I jo m'he de comportar intentant recordar-li a la gent que existeix no un principi de culpabilitat, que és el que sembla que s'hagin, sinó un principi almenys de suspensió de la credibilitat. I això no és el que ha passat, però torno a insistir, la presumpció d'innocència és on hauríem de ser en un escenari de normalitat. Vivim en el context que vivim i justament estem en un escenari de presumpció de culpabilitat. I això no és normal. I per tant, jo no em cansaré de dir que he donat totes les explicacions, hi ha vídeos d'aparicions mediàtiques perquè he volgut sempre que aquesta qüestió es tractés per part meva amb llums i taquígrafs. En aquests moments això està sub judice i el que no faré jo és, naturalment, col·laborar, com es pot imaginar, amb la repressió de l'Estat espanyol. Però té una explicació que ara no puc comentar precisament, o pot ser perquè està sub judici, que justifique aquests correus o... No, és que ho he dit sempre, és que aquests correus els fa aparèixer la policia patriòtica. Però són correus que va enviar vostè o són correus que fan aparèixer ells, però que sí que havia enviat vostè? Repeteixo, són correus que fa aparèixer la policia patriòtica. Li torno a repetir, són correus que fa aparèixer la policia patriòtica. I si m'ho torna a preguntar... M'ho tornarà a dir també. Vostè, de totes maneres, sap, perquè veig que porta un llibret amb el reglament de la cambra, no?, del Parlament. Sí. Clar, el problema és que, si vostè forma part del govern, és possible, vostè és diputada, que mentre no hi hagi una sentència, doncs vostè pugui continuar en el càrrec. Però aquí hi ha un article, el 25.4, que segurament vostè haurà llegit, que diu... que parla precisament d'això. I diu que quan hi ha una acusació i per casos vinculats a corrupció, la mesa, una vegada sigui a fer l'acte d'obertura d'un judici oral, quan se'n tinga coneixement, ha d'acordar la suspensió de drets i deures del parlamentari del qual es tracta. I això vostè la podria afectar en aquest cas de policia patriòtica que diu vostè. Jo no em sento afectada per aquest article perquè jo no he comès cap delicte, punt. Tampoc de corrupció, perquè és que ja no he comès cap delicte. De tota manera, deixi'm que li avanci que aquest article també vulnera la presumpció d'innocència. Absolutament. I això és així. Absolutament, però sí, vulnera la presumpció d'innocència, però hi és. I és precisament en un moment en què es buscava una conducta exemplar davant de molts casos de corrupció, i és. I clar, si vostè diu que l'article vulnera la presumpció d'innocència, però hi és, en algun moment haurà d'enfrontar aquest article, encara que siga... Jo el que li dic és que jo no he comès cap delicte dels que m'imputen. I deixo la frase aquí, punt. Per tant, no he comès cap delicte de corrupció. Té vostè, per tant, absolutament la consciència tranquil·la. Absolutament. Ho he defensat sempre, he negat sempre la major, he explicat sempre l'honorabilitat amb la qual jo vaig exercir el meu càrrec com a directora de l'Institució de les Lletres Catalanes. És de les feines que he desenvolupat en el servei públic, de les quals estic més orgullosa, perquè ho vaig fer en una situació de màxima carència de recursos públics i màxima eficiència d'aquests recursos, sempre sense perjudicar en cap moment l'erari públic, sinó tot el contrari. I he reivindicat sempre la meva feina al capdavant de la institució com un dels períodes dels quals me'n sento més orgullosa. Per això em sembla encara especialment esperpèntic i surrealista que pugui estar involucrada en una causa com aquesta, en la institució més pobra de tots els pressupostos de la Generalitat i en què més dificultats hem tingut a terme per desenvolupar la nostra feina. I per tant, no sóc una corrupta, no em sento interpel·lada per cap delicte de corrupció. Aquesta és una causa on hi ha hagut una vulneració de drets fonamentals des del minut zero, per com s'inicia, per quina confusió de noms es produeix entre la consellera Borràs i jo mateixa, per com apareixen expressions com Laura Borràs és una conocida independentista, per com es fa una investigació prospectiva, per com totes aquestes actuacions que són prevaricadores per part de la justícia es normalitzen fins a la més alta instància com és el Tribunal Suprem, per com es vulnera la meva immunitat en el Parlament espanyol, en aquest cas en el Congrés, i quan jo em presento davant d'un jutge i dic que no declararé perquè jo no, el que no faré és haver de defensar la meva innocència, si qui m'acusa no és capaç de provar la meva culpabilitat amb proves, amb fets, amb evidències factuals, amb proves pericials, i el jutge, en aquest cas el fiscal, el senyor Zaragoza, s'adona que això és així i aleshores les encarrega. Les proves pericials. A vostè li sembla que això seria normal a qualsevol país que es digui democràtic d'Europa, que quan ja t'han vulnerat tots els teus drets fins a l'última instància judicial,
el fiscal se n'adoni que no té cap prova pericial que demostri la meva culpabilitat i aleshores les encarregui. Doncs aquí és la situació en la qual jo em trobo. President, a mi el que em sembla és que vostè tindrà una legislatura complicada. Això ho sabíem abans de començar, perquè vivim en temps convulsos, vivim en temps en els quals mantenir-se en la defensa dels principis democràtics essencials és una feina titànica. I malgrat tot perseveren. Jo persevero, perquè jo sap vostè que sóc una lluitadora, sóc una persona de principis, vaig sempre amb la veritat per davant, faig allò que crec, dic allò que penso, faig allò que dic, i he vingut a fer-ho des del Parlament de Catalunya per justament mirar de preservar la seu de la sobirania nacional. Presidenta, que no siga res. Molta sort. Nosaltres hem arribat fins aquí a l'entrevista. Moltíssimes gràcies a tots vostès per seguir-nos també. Bona nit, presidenta. Moltes gràcies. Bona nit.